Menorca no és tan plana com alguns se pensen. I qui ho dubti, que s'apunti l'any que ve a l'estel d'esfars. Més de 500 corredors, 556 per ser exactes, s'han repartit entre les proves de 44, 21 i 12 quilòmetres. La prova reina, aquesta que van guanyar els catalans Pau Capell i Núria Piques, que eren els dos favorits. Ells i tots els corredors i corredores van haver de lluitar sempre contra el vent amb ratxes de més de 70 quilòmetres per hora. La de 21 quilòmetres va ser per Toni Godoy i Maria Fiol, mentre que els més ràpids dels 12 quilòmetres van ser Albert Sabater i Xus Casal. Ara els veurem tots junts, aquí els teníem.